Cada vegada som més les persones que volem una educació respectuosa amb les necessitats i els ritmes de la infància. Entenem que l'aprenentatge és el resultat d'una vivència autèntica, en la qual els nens participen amb tot el seu organisme, amb la ment, amb el cor, amb les mans. Entenem que cada persona és un ésser únic i especial i que és necessari respectar els seus ritmes, els seus processos i els seus interessos. Creiem que els espais educatius han de cuidar especialment del món emocional dels nens, per tal que aquests esdevinguin persones també madures emocionalment, amb consciència de les seves pròpies emocions, amb capacitat d'autoregular-se i també amb empatia i amb cura de les emocions dels altres. Pensem que els espais educatius han de ser petits, cuidats, íntims. Creiem que l'acte educatiu es desenvolupa sobretot a través de la relació entre persones i que és necessari que els adults tinguem cura de les necessitats vitals de les persones, la necessitat de protecció i seguretat, la necessitat de vinculació i amor i la necessitat d'estímuls i propostes per poder desplegar tot el potencial humà. Creiem que la família és la màxima responsable i la influència més gran en l'educació dels seus fills i, per tant, han de trobar múltiples maneres per intervenir i per participar en la vida dels espais educatius. Jo crec que moltes vegades ho parlem, és quasi com un camí de creixement personal nostre i dels nens, perquè aquest tipus d'educació el que va representar per nosaltres és posar un freno i començar a ser més conscients. El fet de poder acompanyar els teus fills d'aquesta manera, de sentir que on estan són respectats i són acompanyats, amb totes les lletres de la paraula, o sigui, realment, no? És molt maco. A Catalunya actualment existeixen tan sols unes poques escoles públiques d'educació viva. Cada any, durant els processos de matriculació, queden fora d'aquestes escoles centenars de famílies. Davant d'aquesta dificultat, algunes famílies intenten crear escoles econòmicament autogestionades, escoles privades, però es troben amb una normativa que fa gairebé impossible aquesta situació perquè és una normativa pensada per la creació d'escoles molt grans. Davant d'aquesta segona dificultat, algunes famílies intenten crear espais educatius no homologats com a escoles, però també es troben amb la dificultat que aquests espais educatius no tenen cap tipus de reconeixement per l'administració educativa. Simplement som gent interessada en el millor pels nostres fills, no? I ens hem inclinat per aquest tipus d'educació, no? Que no és tan diferent, és simplement que busca unes altres vies y ens agrada, ens entusiasma aquesta manera de fer, ¿no? El interés primario es que el niño esté bien y así luego, claro, puede aprender o puede desarrollarse. Yo mis hijas las veo felices. Per mi l'educació viva és com donar una oportunitat a la infància de gaudir més o sigui, als infants de gaudir més de la infància, de vivenciar-la més. I quan penso en infància penso sobretot en joc,
en descobriment, en donar l'oportunitat d'expressar els seus sentiments d'una manera intensa, l'alegria dels nens, sempre relaciones els nens amb aquest tipus de coses. No? Cada vegada són més les persones que volem una educació viva. Davant d'aquesta situació, creiem que les normatives han d'anar evolucionant per poder incloure i donar resposta també a les necessitats de les famílies i els educadors que volem aquest tipus de pedagogia. Per això convoquem a la celebració d'unes jornades en les quals volem convidar representants polítics, famílies, educadors i la ciutadania en general a participar d'aquest gran debat social sobre l'educació.